Bona tarda a tots i a totes. Sigueu molt benvinguts, molt benvingudes a la sala de plens de la Paeria. Un any més ens fa i em fa una il·lusió especial en aquesta sala acollir el pregó de Nadal i encara més enguany, quan som a les acaballes d'un any que ha estat especialment complex per a tothom. Les festes de Nadal són, en el calendari cristià, les festes per excel·lència de retrobament familiar i de reunions amb aquelles persones que més estimem, que més importants són per a nosaltres. Malauradament, enguany, doncs, hi haurà famílies que hauran de posar un plat menys a taula perquè hauran perdut algun membre i hi haurà moltes famílies, per no dir totes, que hauran de fer equilibris i hauran de fer renúncies per cenyir-se a unes recomanacions que intenten equilibrar, i no sempre és fàcil, els imperatius de la salut amb els imperatius de la sociabilitat i amb els imperatius de l'activitat econòmica. Ho fan les recomanacions i ho fan totes aquelles persones que durant tots aquests mesos han estat al capdavant dels hospitals, de les residències, dels comerços, a les caixes dels supermercats, entre molts serveis essencials on s'han mantingut actius per donar resposta a totes les necessitats. Ens semblava de justícia que enguany la pregonera fos una persona representativa del sector sanitari, i per això doncs, la convidada per enguany és la doctora Montserrat Esquerda. La doctora Montserrat Esquerda és pediatra a l'Hospital Sant Joan de Déu de Lleida, és directora de l'Institut Borja de Bioètica Universitat Ramon Llull i és presidenta de la Comissió Deontològica del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. Vaig tenir l'oportunitat, no fa molt, el 30 de novembre, llegir una entrevista que publicava el diari La Mañana i va semblar, evidentment, una entrevista molt interessant. Em va cridar l'atenció el fet que posava èmfasi o que feia èmfasi en la part, en la importància d'aprendre a recuperar la part més humana de la medicina, i animava també, aquest és un tema que a mi personalment fa molts anys que m'interessa i sobre el qual he escrit alguna cosa, animava també a trencar aquest tabú que la societat occidental, probablement des de principis del segle XX, ha estès damunt de la mort, no? I animava, per tant, també a pensar en la mort com el complement normal, natural, històric de qualsevol existència. Per tant, em va cridar l'atenció, em va agradar molt la manera com la doctora Esquerda parlava d'abordar aquest assumpte, aquesta tragèdia humana, però profundament humana, amb professionalitat i sobretot amb humanitat. Jo no m'he d'allargar gaire perquè, evidentment, enguany no em pertoca. L'any passat vaig tenir l'honor de ser el pregoner de les festes de Nadal, però abans d'acabar sí que voldria donar la benvinguda a la Paeria, a la casa de tots, evidentment al senyor Bisbe, al mantenidor de l'acte, al nostre amic Cosme García i al president de l'agrupació de pessebristes, en Jordi Curcó, i també voldria enviar una salutació ben afectuosa en nom de la Paeria i en nom de la ciutat a tothom que ens estigui veient. Som gairebé a les portes de les festes de Nadal i d'un any que desitgem, d'un any nou, que desitgem millor que el que estem a punt d'acomiadar. Serem Aurora, no en tingueu cap dubte. Bones festes a tots i a totes. Bé, moltíssimes gràcies al nostre paer en cap, l'alcalde de la ciutat de Lleida, senyor Miquel Pueyo i París, que s'ha adreçat a tots nosaltres amb motiu del que avui celebrem. Som al Saló de Plens de l'excel·lentíssim Ajuntament de Lleida, la Paeria, Homes de Pau. El paer en cap és el paer dels 27 regidors que té aquest Ajuntament de Lleida, on tots els anys
ens obren les portes perquè l'agrupació ilerdenca de pessebristes puguem fer conjuntament amb la paeria el pregó de les festes de Nadal. El divendres passat s'engegaven les il·luminacions nadalenques a la nostra ciutat de Lleida i aquests dies que ha sigut un pont, moltes famílies l'han aprofitat per guarnir casa seva, els balcons, les finestres i casa seva amb pessebres, amb arbres de Nadal i amb altres instrumentals que guardem als nostres magatzems, a les nostres cases, per poder tindre un Nadal de tots. Aquest és un Nadal diferent pels pessebristes i també per la ciutat de Lleida i per tots els voltants. És un Nadal el qual veiem el Saló de Plens pràcticament buit. No tenim en ningú, només la taula de presidència que vostès veuen i que aprofito per saludar, després de fer-ho amb el paer en cap de la ciutat, al nostre bisbe de la diòcesi de Lleida, Salvador Jiménez Valls, a la nostra pregonera, que en el dia d'avui ha tingut a bé d'acceptar la invitació, a la Montse Esquerda i Aresté, i al president i company de l'agrupació ilerdenca de pessebristes, Jordi Curcó i Puello. Aquest és un acte senzill, però molt emotiu. Són molts anys que venim aquí a fer el pregó i finalitzem sempre amb un cant de corals. La coral tampoc podrà estar en directe, però sí farem una cloenda online d'alguna de les corals que ha participat amb nosaltres. Així doncs, ja sense més preàmbuls, i agraïm-vos que seguiu a través de les xarxes socials i us demanem, sisplau, que feu allò de compartir, perquè molta gent sàpiga que a Lleida celebrem Nadal, que a Lleida som 138.000 habitants molt oberts al que són les festivitats, que res han perdut, que tot ho celebrem a les mesures necessàries sanitàries marcades per les nostres autoritats. Per tant, gràcies per acompanyar-nos. Presideix aquest Saló de Plens un dels pessebres de l'agrupació ilerdenca de pessebristes i agraïm també els serveis que ens ofereix protocol d'aquesta casa de l'Ajuntament de Lleida, al Jaume de Lleida, Jaume Climent, per la seva amabilitat de filmar-ho i a tots els que fareu difusió, perquè cada dia a les 12 és Nadal. I ara sí, és moment de passar la paraula al nostre company, membre de l'agrupació ilerdenca de pessebristes, el president Jordi Curcó i Puello. Gràcies, Cosme. Senyor alcalde, senyor bisbe, pregonera, amics tots, es fa estrany celebrar aquest acte d'obertura del cicle de Nadal, no per l'espai que ens acull, el Saló de Plens del Palau de la Paeria, com ho ha estat sempre en aquests darrers 43 anys, sinó per la manca del caliu humà del públic que acudia a aquest palau, casa de tots els lleidatans, per tal d'escoltar el pregó i l'estrena d'una nova Nadala. La pandèmia ens ha obligat a reduir el format d'aquest acte i alhora celebrar-ho amb absència de públic, si bé la tecnologia farà de nou el miracle de que siguin molts els lleidatans i lleidatanes que puguin seguir-lo virtualment, mitjançant la nostra web, Instagram, Facebook, les xarxes socials i especialment pel canal YouTube del Jaume de Lleida, l'amic Jaume Climent, al qual agraïm i molt la gravació d'aquest acte i la seva emissió. Agraïment que voldria fer avinent també en la persona del nostre paer en cap, Miquel Puello, per accedir a celebrar també aquest any el pregó a la paeria i a presidir-lo, juntament amb el nostre bisbe Salvador, al qual agraeixo també la seva presència i el suport que sempre ens dona a la seva també estimada agrupació de pessebristes. I com no, la pregonera d'enguany, la doctora i pediatra, la lleidatana, filla de Llardecans, a les Garrigues històriques, com ella diu, o a l'actual Segrià Sec, com es diu, anàvem a dir políticament correcte en aquests moments, no? A la també amiga Montse Esquerda, que va acceptar de bon grat la nostra proposta de ser la pregonera, amb una glossa més que dient, Nadal enmascarat. Quin títol, Montse. Gràcies per la teva generositat, convençuts que serà el teu un bon i magnífic pregó de Nadal. En unes altres circumstàncies, aquesta salutació hauria estat ara dirigida al públic que ompliria aquest Saló de Plens, si bé en aquests moments he de dirigir-la a tots els que virtualment heu accedit o accedireu a visionar aquest acte d'obertura del cicle de Nadal. Sigueu benvinguts i benvingudes.
Certament que la Covid ens ha trastocat a tots i tot. També ha trastocat, com ha dit l'alcalde, vides humanes que hem perdut i que cal tenir sempre presents en el nostre record i molt més en aquestes dates nadalenques. També ens ha trastocat les activitats previstes per aquest cicle de Nadal programades per la nostra agrupació, que en la seva major part han quedat suspeses. Atenent, això sí, amb responsabilitat les recomanacions de les autoritats sanitàries. Tot i això, i aquest és el nostre desig, farem allò que puguem fer i no deixarem de fer res que sigui factible de dur a terme. Així, amb molt de pesar, ha calgut suspendre el concurs infantil i juvenil de Pessebres que enguany hagués arribat a la 46a edició. Alhora que tampoc es podrà fer l'exposició amb els pessebres dels infants que tots els anys ens acollia la Biblioteca Pública de Lleida en el seu pati de l'àrea infantil. Tanmateix, però, es manté el concurs de pessebres general en la seva 86a edició, tot i que adaptant les bases a les circumstàncies que estem vivint. Podeu accedir a aquestes bases mitjançant la nostra pàgina web. La Junta de l'Agrupació, des del primer moment, va tenir clar que per damunt de tot calia mantenir l'exposició de diorames i pessebres a la capella de Sant Jaume del Peu del Romeu, al vell mig de la ciutat, al nostre carrer Major, seu de la nostra entitat, on hi trobareu un magnífic pessebre tradicional que ens ha muntat durant aquests dies el mestre pessebrista Albert Bertran, que ens ha cedit també 9 extraordinaris diorames que hi ha construït en aquests darrers anys i també s'exposaran allí els diorames que es presentin al concurs. A la primera planta podreu contemplar un conjunt de 44 diorames bíblics, únic a tot Catalunya. Obra dels mestres pessebristes Emili Tordera i la seva recordada esposa Marta Pérez. I a la segona planta es podran veure els diorames en miniatura del llegat de la Paulina Admetger, que ella va fer als anys 60. Així com les terracotes de la Magdalena Ibars, una d'elles és la que cada any ens acompanya, com aquest any aquí a la taula del Saló de Plens. Així podreu contemplar també una nova i molt interessant col·lecció de figures de pessebres. Us convidem a tots a visitar durant les festes de nadalenques aquest patrimoni important d'art pessebrista que conservem a la nostra ciutat, a la nostra capella de Sant Jaume del Peu del Romeu, que obrirà al públic totes les tardes. Això sí, caldrà fer ús de la mascareta, del gel per les mans i mantenir el control d'accés, i això és el que farem perquè pugueu accedir amb aquesta exposició amb tota la seguretat. Sens dubte que aquest serà per a tots, també per a la nostra agrupació, un Nadal diferent i ple d'incerteses. Però tot i la pandèmia, volem que el pessebre, com a representació artística i plàstica del misteri del naixement de Jesús, sigui present més que mai a les nostres llars, a les nostres esglésies, a les entitats socials i culturals, als aparadors de les nostres botigues i també, per què no, a la via pública. Però per damunt de tot, desitgem i cal que el portem al nostre cor com un signe d'il·lusió, d'esperança i llum per a tothom. Voldria acabar fent esment a l'eslògan que per aquest Nadal 2020 ha fet públic la Federació Catalana de Pessebristes, integrada per unes 70 entitats d'arreu de Catalunya, del qual l'agrupació ilerdenca en formem també part. Un lema, un eslògan nadalenc que volem també fer nostre i que diu així: no salvem el Nadal sense el pessebre, que és art, que és cultura i tradició. Gràcies i que gaudim tots i totes d'un bon i esperançat Nadal 2020. Bé, i després de les paraules del president de l'agrupació ilerdenca de pessebristes, ara seria el moment dels aplaudiments. Us demanem que des de casa vostra, de les vostres oficines, del vostre taller, des de la vostra escola que esteu seguint aquest pregó del Nadal de la ciutat de Lleida, feu les reflexions corresponents amb tot el que us anem dient.
perquè Lleida al Nadal també és pessebre. I aquest any, ara seria el moment de presentar el pregoner o la pregonera. Sempre de bon grat ens han acompanyat, no tan sols de Lleida, sinó de fora d'ella. Han tingut persones de tota mena, historiadors, periodistes, polítics. La veritat és que sempre ha estat un goig d'acompanyar-los amb aquest saló de plens de l'Ajuntament de Lleida, d'on estem oferint aquest pregó online. Si m'ho permeten, ara passo a presentar, per cert, us vull dir que amb aquest saló de plens ens falten 26 regidors i regidores que avui també alguns d'ells ens acompanyarien i representants de les institucions. No ha pogut pas ser d'aquesta manera, però segur que des d'aquí també alguns d'ells estaran seguint aquest pregó. La nostra pregonera avui és una persona estimada. És llicenciada en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Lleida, especialista en aquest cas a Pediatria. Han de dir d'ella que és llicenciada en Psicologia per la UNED. Per altra banda, és doctora en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster en Bioètica i també Dret en la Universitat de Barcelona. És actualment pediatra de l'Hospital Sant Joan de Déu de les Terres de Lleida, directora general de l'Institut Borja de Bioètica de la Universitat Ramon Llull, professora associada també de Bioètica de la Facultat de Medicina de la Universitat de Lleida, membre de l'Acadèmia de les Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, de la Societat Catalana de Pediatria, de la Societat Catalana de Bioètica i també és presidenta de la Comissió, en aquest cas, oncològica dels col·legis de les Terres de Lleida i de Catalunya. Va rebre l'any 2005 un gran premi a l'excel·lència en l'àmbit de les humanitats del Consell del Col·legi de Metges de Catalunya. La pregonera del dia d'avui, les quals us presentem des de Lleida, li ha estat otorgat el 19 Premi de Reflexions d'Opinió Sanitària. És autora de diverses publicacions i també d'articles. Ha publicat, en aquest cas, conjuntament a Maria Agustí, el llibre El nen davant de la mort. Ha estat delegada de Pastoral de la Salut del Bisbat de Lleida i és membre del PROSAC, i també, que són els professionals sanitaris cristians, i també ho és de Catalunya, i vicepresidenta també estatal del mateix. I, com no, és, en aquest cas, la persona responsable i, com no, participa de la cofundació del grup de l'acompanyament del dol. Avui, amb un lema ben important de la glossa de Nadal. Estem parlant d'una pandèmia, estem parlant del coronavirus i estem parlant precisament d'algo molt important, que ella mateixa ens glosarà i segur que vostès ho gaudiran. La Montse Esquerda i Aresté ens parlarà d'un Nadal emmascarat. Té la paraula. Doncs, benvolguts, benvolgut il·lustríssim Pai en Cap, senyor bisbe, president de l'agrupació ilerdenca de pessebristes, lleidatanes i lleidatans, amigues i amics. Agraïm en primer lloc haver-me demanat participar en aquesta tradició com és el pregó de Nadal, un honor que no considero pas propi, sinó que l'accepto com a part i en representació de tots els professionals sanitaris, com un reconeixement petit i insuficient com tots, doncs no hi ha paraules per agrair a aquest col·lectiu, al meu col·lectiu, la resposta i el sobreesforç més enllà de l'obligatori durant la pandèmia. Conjuntament amb molts altres, amb cossos de seguretat, amb un munt de persones anònimes que durant molts mesos ens han permès funcionar. Però que difícil l'encàrrec, perquè precisament toca fer-lo aquest any tan especial i tot es fa tan estrany darrerament que fins i tot arribem a pregonar el buit, amb càmeres, amb distància, i per això el títol, de Nadal enmascarat. No tan sols per les màscares, que en molts pocs mesos s'han convertit en una part del nostre dia a dia, del nostre paisatge, sinó perquè també, en certa manera, sembla que el Nadal arribi d'amagat, que l'haguem de celebrar a mitges, i moltes vegades no sabem ni tan sols si arribarà o no arribarà. Tan difícil glossar el Nadal, perquè evoca tot allò que ens ha estat negat aquests darrers temps. Evoca la família,
la proximitat, els amics, el compartir, el conviure, evoca aquelles tardes de fer el pessebre, quasi sempre el pessebre en família, amb les padrines, els padrins, els menuts, tots junts a buscar vetes. Als pobles de secà anàvem a buscar vetes directament, a treure les soques, a desembolcallar les figures que les teníem en paper de diari d'un any a l'altre, penjar l'àngel, fer-ho tot de nou, però tot junts. I ens queden tan lluny aquestes imatges i ens queden tan dintre nostre que és molt difícil parlar-ne. M'imagino que a molta gent li haurà costat fer el pessebre aquest any. És algo que també haurem tingut que aprendre a fer sols. I potser hi haurà gent que a hores d'ara encara no l'haurà posat, perquè per molta gent serà una tarda més de càrrega que de joia. Sí, per això és tan difícil parlar de Nadal aquest any, perquè la pandèmia també ens ha allunyat això com tantes coses. La Covid-19 ens va impactar al març, ens va impactar en un cap de setmana, pràcticament va canviar tot. Jo dic, va ser com un meteorit, com algo que ens va arribar i ens va posar tots a orbitar. Ens hi va posar tots. Els professionals sanitaris, d'una forma més ràpida i més intensa, al moment ens vam començar a moure. I des de llavors hem seguit en moviment i no hem tocat terra. Portem ja molts mesos i a vegades, jo crec que en molts llocs van tenir descans a l'estiu, a Lleida no hi va haver ni tan sols descans d'intentar, o aquest semblar toca terra a l'estiu, va ser un altre moment de molt sobreesforç a Lleida, i aquest estar a la intempèrie, seguir rodant durant tants mesos, costa, i costa molt. És un esforç continuat, estar durant tant temps a l'aire. I tenim tots aquesta necessitat ja d'aterrar, de tocar terra, de que arribi, però encara no. He pensat molt temps en aquests mesos en una frase de la Joan Didion. Joan Didion és una escriptora novaiorquesa, molt ben situada, té un llibre, L'any del pensament màgic. L'any del pensament màgic el va escriure després de la mort sobtada de la seva filla, 20 i pocs anys, i juntament amb la mort sobtada del seu marit. Dos morts en un entorn molt proper, i va redactar aquest llibre i comença així. La vida canvia de pressa. La vida canvia en un instant. T'asseus a sopar i la vida, tal com la coneixes, s'ha acabat. La gent que treballem en l'àmbit proper a la mort ja érem conscients d'això. Tots els que estem en el món sanitari hem viscut o hem acompanyat persones que en un moment, un accident, els hi canviava la vida. Però jo crec que cap de nosaltres érem conscients fins potser de la fragilitat humana, però no érem conscients de la fragilitat de la nostra societat ni de la fragilitat del nostre sistema sanitari. Jo crec que en aquell cap de setmana va ser aquell moment en què la vida ens va canviar i no torna a ser igual. Igual que descriu la Joan Didion, hem viscut uns mesos d'irrealitat, de pensament màgic. Per això arribem en aquest Nadal arrossegant aquest temps especial, ple de vivències, d'emocions. Hem viscut tant i en tan poc temps, hi ha molta por. Hem viscut molta, molta por. Per nosaltres mateixos o pels qui tenim famílies grans, i encara hi ha molta por, molta incertesa, molta impotència. Ens pensàvem que eren capaços de tot i ens hem trobat tant a la intempèrie, neguit, angoixa, tristesa, desesperança, cansament, molt cansament, perquè estar a l'aire durant tant temps cansa. Per això, potser com ha fet remarcable, a diferència del que ens explicava la Joan Didion, havíem acompanyat famílies que passaven per aquestes situacions, però ara, per primera vegada, tot això ho hem viscut junts com a societat. I jo crec que hi va haver algun moment que també és bo posar-lo aquí quan parlem d'esperança, que vam ressonar junts, que com a societat vam ressonar a la vegada, que com a societat vam afrontar el patiment, però la meva sensació és que el vam afrontar ressonant junts. Teníem totes aquelles emocions, però les compartíem junts. I això almenys jo no recordava haver-ho vist mai, ni haver-ho viscut mai. Perquè han sigut temps durs. Moltes persones han perdut persones estimades, amb noms, cognoms, històries al darrere. Moltes persones han perdut o els hi perilla els seus negocis, la seva feina, la seva forma de vida.
Moltes altres han acumulat un munt de petites pèrdues, potser cap d'elles tan grossa com les anteriors, però és que ja cansen. I hem acumulat tant patiment els darrers mesos. Però també hem viscut de forma conjunta emocions i valors que pensàvem potser desapareguts o limitats a l'àmbit personal o familiar, com són compromís, responsabilitat, solidaritat, gratitud. Hem viscut un munt d'accions petites, anònimes, que no s'han donat a la llum de persones que s'han compromès de forma solidària i gratuïta als altres. Serà bo algun dia posar-hi paraules i posar-hi històries. És molt difícil saber com serà o com serem després de que hagi passat tot això, potser el Nadal que ve. És molt, molt difícil. No sé on aterrarem quan toquem terra. Quan tot això deixi d'orbitar i puguem tocar terra, que algun dia arribarà, no sé on acabarem. Però el que està clar és que no serem els mateixos. Haruki Murakami, en Kafka a la platja, té un text molt bonic quan parla de la tempesta de sorra. Ell parla de que de vegades el destí ens porta una tempesta de sorra que canvia de direcció sense parar. I tu intentes escapar d'aquesta tempesta i la tempesta et persegueix. I canvies de rumb i la tempesta torna a anar cap a tu. Jo crec que tots tenim aquesta sensació que estem dintre d'una tempesta que no hi veiem clar. I en Murakami ens diu, quan la tempesta hagi passat, tu no entendràs com has aconseguit creuar-la. Fixeu-vos que fins i tot ara, quan parlem dels mesos durs de confinament, a vegades penses, i com ens en vam sortir tant temps? Sí, potser no ho recordarem, ni tan sols estarem segurs de que la tempesta hagi passat de veritat. Però una cosa sí que revelarà. La persona que sorgeixi de la tempesta no serà la mateixa persona que va entrar amb ella. I aquí rau el significat de la tempesta de sorra. Acompanyar des de la meva part laboral a persones en moment de patiment, dol o de contacte amb la mort, jo crec que ha sigut un dels aprenentatges més grans de la meva professió. Poder escoltar i fer camí amb persones en patiment m'ha ensenyat molt més que molts títols i molts llibres. I potser el que m'ha ensenyat és que quan un passa per alguna d'aquestes experiències, el patiment no necessàriament canvia en saviesa. Moltes vegades hi ha famílies que després d'una experiència de patiment queden destrossades i d'altres que surten d'aquesta tempesta sent molt millors. El que m'ha ensenyat és que tot això depèn de com interpretem i integrem el que hem viscut. La forma clau és sortir d'aquesta tempesta diferents dependrà de cadascun de nosaltres. I un factor clau amb tot això és el qui ens ha acompanyat en aquest camí i les possibilitats que ens dona l'entorn per elaborar aquest patiment. El suport humà és el factor clau per sortir-nos de la tempesta i del patiment i per mi és l'aprenentatge de la pandèmia. Perquè hem patit molt i hem patit tots i ens hem trobat tots en situacions de vulnerabilitat. I és des de la vulnerabilitat on millor podem veure i donar resposta al patiment dels altres. Hi ha una paràbola de l'Evangeli que sempre m'ha ressonat molt, és la del bon samarità. Jo crec que és la més mèdica, en certa manera. No tant per la indiferència dels qui passen de llarg, sinó per què s'atura el que s'atura. Què fa que quan tothom passa de llarg algú s'ature? I jo sempre penso que la clau és que qui s'atura és un samarità, és un pària, és un exclòs. Per mi, aquesta experiència de ser exclòs, de ser vulnerable, és la que més ens dona els ulls per mirar el patiment dels altres i aturar-nos. Allò que fa que algú deixi el seu camí, les seves obligacions, el seu dia a dia i s'aturi ajudant un altre, és que ell hagi patit aquella experiència de ser vulnerable i algú l'hagi acollit. Arnaldo Prangazzi ens ho deia: la capacitat d'acollida fraterna neix de la profunda experiència d'haver estat nosaltres mateixos acollits, reconeguts i estimats. I aquesta experiència repercuteix més tard en situacions concretes, en forma d'actitud de confiança i serena, obertura al risc, al futur i als altres. Per això jo crec que en un moment de tant patiment,
És un moment d'obertura i de mirada als altres. L'experiència de fracàs, patiment o limitació és clau per ser capaços de no passar de llarg davant aquelles situacions de patiment dels altres. Per això, molts experts ens diuen que aquesta serà la primera de futures crisis. Les futures crisis més lligades en canvi climàtic, en globalització, i n'haurem d'aprendre per gestionar millor les que ens vindran. I gestionar millor, segurament, implica enfortir els nostres vincles, no passar de llarg i buscar quin model social sigui més just i equilibrat en un món més just i equilibrat. Jo crec que hem après amb el virus que tots som vulnerables, però que aquestes situacions amplifiquen les situacions de fragilitat i tensionen els punts socials més febles. Una societat més justa i equilibrada, amb unes relacions humanes molt més potents, és el que ens permetrà en un futur abordar millor situacions que ens n'arribaran de qualsevol manera. Sentir-nos vulnerable implica dependència dels altres, però implica també sentir-nos interdependents. Tots depenem de tots i tot això ressona a hospitalitat, a cooperació, a acolliment. I aquí és on crec que la pandèmia i el Nadal tenen punts d'unió. Perquè per mi el Nadal ve d'això. Celebrem el naixement de Jesús, que porta un missatge clau. Per cristians i per no cristians. Fa 2.000 anys va llançar un missatge que jo crec que, si fins i tot ara és revolucionari i contracultural, fa 2.000 anys ho havia de ser molt més. Aquell missatge de que tots som germans. Que ni ho hem assolit ara. Aquell missatge que quan diu el bon samarità i qui és el meu germà, el meu germà és el qui pateix. Tingui el color que tingui, hagi nascut on hagi nascut, tingui casa o no tingui casa, i hagi arribat del poble del costat o hagi arribat en patera. Perquè jo crec, com deia Paul Claudel, que Jesús no va venir a erradicar el patiment ni a explicar-lo teològicament. Jo crec que no busquem a vegades amb els evangelis una explicació teològica de per què patim. Moltes vegades la gent davant del patiment pregunta el per què, i busquem respostes molt elaborades. Jesús, Paul Claudel deia, Jesús no va venir a erradicar el patiment ni a explicar-lo, sinó acompanyar-lo amb la seva amorosa presència. Moltes de les situacions de patiment no requereixen una resposta teològica, requereixen acompanyament. Per això, aprendre aquest Nadal a no passar de llarg, a mirar, perquè potser serà un Nadal més emmascarat, més amagat, sense tanta lluentor ni brilli, però potser pot ser més autèntic i humà. Explicava una anècdota com un mestre va preguntar un dia als seus deixebles com es pot precisar l'hora de l'alba quan acaba la nit i comença el dia. I un deixeble va dir, pues quan es pot distingir entre un gos i una abella. No, li va respondre el mestre. Quan es pot distingir entre una figuera i una vinya? No, va respondre. Doncs explica'ns-ho, li van demanar. Doncs és quan es mira la cara d'un altre ésser humà hi ha llum prou per reconèixer a un germà o una germana. Fins llavors és de nit i la foscor ens acompanya. I justament amb el Nadal que celebrem aquest pas de la nit al dia, potser un Nadal massa lluent no ens ajuda a reconèixer en l'altre la cara del germà. Si no és la llum tènue d'aquest any, acompanyada de molts patiments i emocions d'aquests mesos, la que ens donarà aquella petita llum que ens ajudi a reconèixer en l'altre un germà i una germana. I potser és això el que podem posar als nostres pessebres aquest any. Tot el que portem damunt, els patiments ineguits, els esforços i esgotaments, i aquella petita llum, no molt gran, que permeti reconèixer els germans per no passar de llarg. I saber donar esperança, que com deia Havel, poeta i polític, l'esperança no és pensar que tot anirà bé. Jo aquells mesos, quan sentia el tot anirà bé, pensava, però com els hi podem estar explicant això a les persones que estan ingressades, a les persones de les residències? El tot anirà bé és optimisme. Havel ens deia, no, això no és l'esperança. L'esperança és la convicció profunda de que tot té
o se li pot donar un sentit. Potser aquest any ens tocarà trobar i donar-li sentit al Nadal i a tot el que ens ha passat en la pandèmia. I potser aquest és el moment de donar-li el sentit i aquella llum per saber passar de la nit i acabar en la foscor per reconèixer amb els altres un germà, una germana. Molt bones festes. Bé, després d'aquest pregó, d'aquesta glosa, ens han quedat tots una mica bocabadats, perquè ha sigut un pregó per un Nadal de la reflexió, una llumeta al nostre Nadal, per petita que sigui. Primer, davant de tot, les persones, siguin d'on siguin, vinguin d'on vinguin, estiguin a l'estatus que estiguin. Moltíssimes gràcies, Montse Esquerda. Ens vas dir a l'entrevista a la ràdio que series breu, però molt concisa, i penso que a ningú deixaràs indiferent amb aquest pregó. Han tingut molt bones pregoneres i bons pregoners, però ha sigut genial amb aquests moments que estem passant el que ens acabes de dir, el que ens acabes d'encoratjar. Moltíssimes gràcies, felicitats a tu, gràcies a la teva família, al teu poble i sobretot per mantenir aquestes arrels que sempre has tingut i com tu has dit, vinguin d'on vinguin i siguin d'on siguin. Moltíssimes gràcies. Ara, tot seguit, el president de l'agrupació de pessebristes, acompanyat del paier en cap, ja que està aquí a nosaltres, doncs te faran entrega d'un petit obsequi, que és habitual, que sempre ho fem. Pobres són de moneda, però rics de cor, per repetir-vos que amb nosaltres sempre trobaràs uns bons amics. Expectant també el senyor bisbe, que ara ho tindran difícil, els que facin la cloenda. Bueno, li fan amb ella, el president de l'agrupació de pessebristes diu que espera amb ella, però també pel personal sanitari que tant s'han fet per nosaltres i que ella mateixa ha manifestat. Gràcies al Pere en Cap, gràcies al Jordi Curcó, president de l'agrupació, i al senyor bisbe, que ho fiquis en un puesto predirecte de casa teva. Està fet pel nostre mestre i company de la Junta, Josep Antoni Ferrer Bordonava. Moltíssimes gràcies. Les meves paraules voldríem perllongar l'agraïment que ha fet el president dels pessebristes, la pregonera d'enguany i també i sobretot el nostre paier en cap. Gràcies per viure i dir a tothom que anunciar a tothom el Nadal d'enguany. Un any amb moltes dificultats. Com ho ha assenyalat també la nostra Montse Esquerda. És cert, com deia el senyor alcalde, que n'hi ha molta gent que ha patit, moltes persones amb molta por i amb molta incertesa. Ha hagut també molts casos de molta solidaritat i molta caritat. El millor del ser humà ha aparegut també en els moments complicats de la vida social, de la vida individual. Jo, per el meu cas, sols voldria dir-vos a tots. Les actituds i el que porteu en l'interior és segurament un poc la resposta a l'aconteciment i esdeveniment exterior. Els cristians anunciem, vivim i celebrem el naixement del Fill de Déu. Això és el Nadal. Independentment de com cada actitud nostra mos porta a viure'l. Al llarg de la història han hagut calamitats naturals, calamitats produïts per als homes, com les guerres, els terratrèmols, moltes situacions complicades. I sempre els cristians han viscut el naixement del Fill de Déu, que ve a acompanyar-nos a tota la humanitat, a consolar-nos, a dir que devem ser uns i altres, hem d'estar siguent germans, com ens ho recorda el Papa Francesc i com sobretot ens ho diu Jesucrist, que naix aquí, en el món, una vegada més, l'any 2020, any de complicacions i any també de molta esperança i de molta i de molt de consol. Bon Nadal a tots. Moltíssimes gràcies per tot el que feu, de manera que qualsevol persona puga
alegrar-se veient els llums dels carrers, dels aparadors, l'alegria en les cares de molta gent. Viviu el Nadal. Preocupeu-vos de tota la gent que més pateix i també poseu una mà de consol a tanta gent que està lluny de la nostra fe o de la nostra vida. I per ficar el punt i final amb aquest pregó del Nadal de Lleida, seran les paraules del nostre paer en cap de la ciutat, Miquel Pueyo i París. M'ha adreçat la nostra pregonera, que ha expressat el senyor bisbe, el president dels pessebristes, i tu mateix, sincerament, és molt poc el que puc afegir, sumar-me a aquesta reflexió, donar les gràcies pel fet de tenir una societat que efectivament ha patit i pateix encara, sobretot l'efecte de la incertesa, però una societat que també s'ha mirat a ella mateixa i s'ha trobat, s'ha sentit solidària i que segurament, si Déu vol i si tot va bé, doncs l'any vinent, un altre cop aquí, i un altre pregó de Nadal, doncs segurament la nostra perspectiva serà una altra i al final serà, com deia la doctora, esquerda, no el perquè, és a dir, si és just o no és just un determinat esdeveniment, sinó quin és el sentit. Haurem trobat el sentit del que ens ha tocat de viure. Moltes gràcies. Bueno, i pràcticament arribem al final del que ha estat el pregó aquí a l'Ajuntament de Lleida, a la Paeria. Vostès que l'han seguit a través de les redes socials, de les xarxes socials, us demanem, sisplau, que feu difusió. Ha estat un pregó excel·lent, un pregó d'aquells que nosaltres teníem il·lusió que es fes, que combinéssim la part sanitària, la part humanitària i també el nostre Nadal. Aquí a Lleida, des de l'agrupació de pessebristes, volem tindre un record per tots aquells que també patiran un Nadal amb una llumeta petita, i serà la gent que feien pastorets. Aquest any no podrem veure pastorets amb molts nens en directe, però ho podrem veure a les xarxes socials. Aquelles corals que anaven pels carrers i places i venien a la nostra agrupació, que estaven aquí al Saló de Plens o que estaven davant de la paeria cantant les Nadales. També volem recordar a totes aquelles bandes de música, a tots els músics que al Conservatori de Lleida, a l'Auditori, al Teatre Municipal i a la Llotja ens oferien els nostres concerts. A tota aquella gent que participava del nostre Nadal us volem tindre molt presents. I com ha dit el propi president de l'agrupació, ho ha dit el propi alcalde, volem tindre molts records per tota aquella gent que està al davant dels comerços, al davant de l'hostaleria, al davant del turisme, i per tots els mitjans de comunicació, que també ho estem patint molt, moltíssim, que no ens podem trobar amb els nostres companys, ni podem veure els nostres oïdors ni televidents. Per totes i per tots, en nom de l'agrupació i l'Ardenca de pessebristes, us volem desitjar que tingueu un bon Nadal. I ara farem una petita pausa i us oferirem també online un petit concert que la nostra companya de l'agrupació i l'Ardenca de pessebristes, membre de la Junta, ha volgut coordinar. També tindrem Nadales, encara que siguin online. Per les vostres famílies, per vosaltres, salut, pau i bon Nadal.